morning! Ja ho veieu. Sí, sóc el legendari Búho Negro. Per si no ho sabíeu, si no, mireu l'anterior vídeo, anuncio la meva retirada immediata del món de la música. La música m'ho ha demanat, sí! D'alguna manera que no sé, el karma tampoc m'ha dit res, però sé de sobres que havia de fer moltes coses i que he deixat orfa a Ofem Fetal! Els meus companys músics de professió s'estan dedicant en cor i ànima a fer el disc que no sé si serà bo, però segur que millor que el de la Marató de TV3. Sí, sí, segur. Aquest, no, això és notable. Sí. Val? Per favor, escolteu-los. Seguiu-los. Enyoreu-los. Fins al final dels vostres miserables segons de vida. És el vostre últim missatge del Búho Negro. Per cert, ara faig pintures i tal, Instagram, tal, ningú em segueix. Si em foteu like, esteu morts, morts, morts. Què t'ha semblat? M'ha semblat molt bé, però has d'explicar als teus fans què estàs fent en realitat, a part de pintures, perquè jo crec que això és una mica com una excusa, eh? Sí, no, sí. Sí, sigues honest. Sí. Què fas, tio? Això són coses meves, això. Però per ser honest, estic fent altres coses. A nivell pinto i garabateo. I a nivell de performance no estic fent una puta merda. O sigui, he abandonat gairebé el món de l'art. Ella em va abandonar a mi quan li vaig dir que volia ser milionari i em va dir, te comes un mojón? Llavors vaig dir, sí, pues te abandono yo a ti, arte. Yo te abandono a ti, arte. I treballant molt al camp laboral, al camp de la investigació, al camp de nabos, al campo, i, bueno, en tot cas, que sapigueu que he deixat de ser membre vital. Ara sóc membre honorífic i supporter. Supporter! Per tant, espero que vosaltres i vosaltres, vale, seguiu a Ofem Fetal. Ara ho dic bé? Sí, per un cop ho dius bé. Sempre ara... és Ofem Fatal. Llavors, deixeu-vos de pallassades, de veure Luis Fons i su puta madre. Intenteu mirar alguna cosa alternatiu. Direu, oh, no tenen els mitjans, oh, el so no és perfecte, oh, no són els hijos de Mozart, dona igual. Almenys veureu algo autèntic, no la puta merda que us esteu digerint de les sèries i tal. Tot està prefabricat, tot és merda. Voleu que fer... Jo puc fer un disc prefabricat. O fabricat o el que sigui, però bueno, el missatge és aquest. Per tant, espero que vosaltres seguiu els Ofem Fetal! Oh yeah, molt bé. Que gran grup. Bueno, ja tongo, perquè jo també estic aquí. Jo tanga.